Totes les ones de la mar m'han embestit amb so de guerra, tot udolant com a lleons sedents de presa. Han rodolat pel meu damunt, obrint ses boques de caverna, roges de nuig i lleig verí, plenes d'insults i d'anatemes. La una m'ha dit mal sacerdot, l'altra m'ha dit dolent poeta, i l'altra rebuig del temple sant, quan te veurem pres en cadena en lo vell fons de la presó, colgat 7 canes sota terra. Los cops de mar, d'un a un, van rodolant sobre ma testa, com una mola sobre el gra, com l'augassada sobre l'era. Més lo meu front està serè. Mon esperit jugant s'hi bressa, com una gavina sobre el mar, com l'aligot en la tempesta. Totes les ones de la mar, totes les ones de la mar no poden rompre un gra d'arena.